Què tal? Hola, com estem? Bé, Jordi, tal? Pol, tal? Què tal? Hola. Capità i entrenador d'aquest equip. Com va això? Has tornat, no? En aquesta, tornat. Moment delicat del club, les coses com siguin, de l'equip, vaja. Bueno, de l'equip, però si cert que les ganes hi són. Jo crec que hi ha opcions clares de salvar-se, però bueno, si cert que tots els rivals tenim un nivell molt similar i això que ha de remar molt. Bueno, coneixes bé el club, això sí, els dos ascensos a tercera divisió, present com a jugador i com a entrenador. Sí, sí, per tant... Sí. Amb el segon ja va ser amb ell, que venien d'una etapa que havien baixat a categoria i realment doncs, va ser una època molt maca, amb un equip molt jove, amb moltes ganes, i ara doncs, al cap de 4 anys doncs, ja ell és el capità, el veterano, i una mica ja hi ha un canvi de generació, no? M'agrada perquè et va passant la pilota tu, Pol, i volem dir, escolta, això sí. Suposo que també optimista, no? Que evidentment s'ha de remar, però bueno, per aquí estem, no? Per remar. I tant, el Sant Sadurní té una cosa és que mai es rendeix i batallarem sempre amb el que tinguem. Amb gent més jove, amb gent més veterana, però batallarem sempre fins al final. Deia que tu ja hi eres en aquesta anterior etapa de l'ascens, perquè clar, tu ets portes molts anys aquí, a l'esquitx, no? Que és aquest això que ens han explicat abans el president, que van no? Que agafàvem la gent de l'esquitx i que s'ha acabat absorbint el club. Doncs sí. Tu vens d'aquesta fase. Jo vinc d'aquesta fase i en la primera època amb ell, ell va ser l'entrenador que a mi de fet em va donar confiança, perquè jo en aquells moments estava al banquillo, no jugava massa, i a partir d'aquí va començar com disparar-se la meva trajectòria, com si diguéssim. No, clar, però també serveix, suposo, de reflex que molts joves veuen això, no? Que, ostres, que pots començar de la base i pots anar ascendint amb un efecte ascensor fins a arribar al primer equip. I a més, en el meu cas particular, jo tampoc soc un jugador que tingui ni molta capacitat individual, ni molt de gol, ni que sigui un jugador brillant. Jo simplement soc un jugador treballador, que em sacrifico, i penso que per aquest motiu doncs, puc ser un bon referent pels joves de la casa. Està bé aquesta humilitat, entrenador, però jo crec que la teva cara és de dir sí, el que tu vulguis, però segur que sí, és capità per alguna cosa, no? Això mateix, una mica ens marca... Si al final, ho comentàvem, l'equip és molt jove i ell compensa una mica doncs, aquesta veterania, el saber estar, llegir molt bé els partits, agressivitat també a pista, portada ben portada, però si sembla aquella doloresa que a vegades falta amb la joventut, sobretot en aquests moments pot ser més complicats doncs, de pressió una mica, perquè ara al final ens queden 5 partits, 5 finals, doncs va haver de tenir gent amb experiència que porta molts anys jugant a Nacional. Ell i jo, algun company més, realment. Aquest club també hi ha de coordinar el teu germà. No sé si això és una pressió afegida, no? Hi ha bona relació. O sigui, el club sempre ha sigut una família. En aquest any s'ha ampliat molt, també, amb tota la base, però realment ha sigut sempre una família des de la Junta, passant pels jugadors, al final són companys i jo sempre m'hi he trobat molt bé, molt còmode. I quin és l'objectiu? Evidentment, a l'immediat és aquesta permanència, és molt important, però no sé si el club, aquest sènior, es pot consolidar més i pot anar pujant de categoria. Bueno, jo crec que el club, amb aquest canvi de tendència que ha agafat ara una mica doncs, de poder doncs, dominar més la base, ampliar la base molt més, jo crec que amb els pocs anys, per què no? Doncs fer un pas endavant, o sigui, partint de la base nacional, intentar fer un pas més endavant. I jo crec que es pot assolir en pocs anys. Aquesta és terra... Exacte, no? I tant. Suposo que això ho comparteix. Ara dic que aquesta és terra de cava, això ho sabem, i m'han dit que... No sé si... ja han parat el cron, anava a dir, perquè si hi ha un crit de guerra aquí, sí. Abans de sortir, que evidentment fa honor a la terra que... Jo no sé si podem reproduir-lo un moment i calgarem les càmeres, us sembla? Sí. Ei, nois, ei! Venim aquí un moment. Ensenyem-los el nostre crit, va. Vinga. Amb ganes, eh? Va, eh? Vamos. Un, dos, tres, cava! Un, dos, tres, cava, eh? Terra de cava, Sant Sadurní. Gràcies, Pol. Gràcies, entrenador. Molta sort per aquest final de temporada. I nosaltres el que fem ara és veure com ha anat la primera catalana en el seu grup primer.